Hola, què tal? Molt bona nit. L'elaboració del pressupost 2016 de l'Ajuntament de Terrassa ja es pot seguir al web municipal. Així s'ha explicat durant la darrera reunió de la Comissió Informativa Especial de l'Ajuntament. Una reunió i una trobada que ha servit per explicar les darreres actuacions per millorar l'accés dels ciutadans a la informació municipal. Us ho expliquem en uns moments. Abans repassem altres temes al sumari. El president de Bueling rebrà el reconeixement SACOT 2015. El jurat també premiarà el Centre d'Ocupació Especial Can, la Federació Empresarial del Metall i el grup Carinça. L'empresa de valor inaugura un centre d'investigació i recerca basat en l'ús de videojocs. La companyia ha desenvolupat una tecnologia que permet diagnosticar qualsevol dèficit visual i proposar teràpies correctives. El Terrassa busca canviar la dinàmica negativa al camp de l'Escor. Després d'oferir la pitjor imatge a casa davant del Cerdanyola, els de David Pirri volen sumar els tres punts. Terrassa celebra el Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i de la repressió franquista amb una exposició a l'Arxiu Municipal. L'acte ha coincidit amb l'aniversari de l'afusellament de Lluís Companys. Els ciutadans que ho vulguin ja poden seguir l'elaboració del pressupost municipal del 2016. Ho poden fer a través del web municipal. La Comissió Informativa Especial de l'Ajuntament, celebrada aquest dijous, ha servit per explicar aquesta i altres actuacions que s'estan desenvolupant per millorar l'accés de la ciutadania a aquesta informació. La darrera reunió de la Comissió informativa especial en matèria de transparència, presidida per la regidora de Terrassa en Comú Marta Montanyola, ha servit per explicar les darreres actuacions desenvolupades per millorar l'accés de la ciutadania a la informació municipal. Entre d'altres temes, el responsable tècnic ha explicat que ja es pot seguir al portal municipal de Govern obert el procés d'elaboració del pressupost 2016 consultar l'agenda de l'alcalde i accedir directament al portal de transparència de la Generalitat, així com a les normatives existents sobre el tema. Pel que fa a la millora, interacció i ampliació de les dades públiques de Terrassa en format obert, el que es coneix com a Open Data, la seva adjudicació està prevista per al pròxim mes de novembre i la seva posada en servei al el desembre. Els tècnics estudien ara quina és la millor solució tecnològica per al portal de la transparència que permeti la construcció de sistemes d'indicadors i d'aquesta manera una millor recerca per part dels usuaris. Sobre l'Auditoria Ciutadana del Deute s'ha de fer encara una primera trobada tècnica per establir les bases, la metodologia i la cobertura d'aquest procés. I en referència al pla d'actuació en matèria de transparència, el document s'està elaborant amb les aportacions de tots els grups. La voluntat és que el model impregni tota l'organització municipal. A més, el govern s'ha compromès a demanar un informe jurídic per definir els grups d'interès i el seu paper. El president de Wellin, Àlex Cruz, serà distingit amb el reconeixement SACOT 2015 per la seva trajectòria professional en el transcurs del lliurament dels Premis de la Nit de l'Empresari. Així ho ha acordat el jurat en una reunió que s'ha fet a la seu de la patronal. De les 62 candidatures presentades, els membres del jurat han fallat a favor entre d'altres del Centre d'Ocupació Especial Can de Terrassa, de la Federació Empresarial del Metall de Sabadell, de Moventia de Sant Cugat i del grup Carinsa de Sant Quirze del Vallès. Serà el 9 de novembre quan a l'Auditori de Barcelona se celebrarà la 21a edició de la nit de l'empresari, acte on es lliuraran el reconeixement secot al progrés empresarial. Aquest any el lema de la nit és gestionar el temps buca, és a dir, volatilitat, incertesa, complexitat i ambigüetat. D'aquesta manera es vol posar l'accent en l'economia, la societat i la política. Una exposició a l'Arxiu Municipal repassa la lluita per la democràcia durant el franquisme a Terrassa. La inauguració de la mostra s'ha convertit en un acte de reivindicació per a la recuperació de la memòria històrica i per a la reparació del dany a les víctimes. Sí. Terrassa celebra el Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i les víctimes de la repressió franquista amb l'estrena d'una exposició a l'Arxiu Municipal del carrer Pantà. L'acte ha estat una reivindicació per a la recuperació de la memòria històrica i per la reparació del dany a les víctimes. Però també un cant a la llibertat i per a la defensa de la democràcia i tot coincidint en una data històrica. Crec que el perdó necessari per viure i tirar endavant només es pot construir des d'una base imprescindible, que és reconèixer la veritat, i mirar-la cara a cara amb estadat. I això, precisament, és el que intentem fer avui, en aquest 15 d'octubre, com ha dit la regidora un dia també, que té un significat especial per moltes coses, reivindicar aquesta dignitat i aquesta memòria de les víctimes i també enfortir el nostre compromís amb la llibertat i amb la democràcia. Terrassa i la seva ciutadania va patir les conseqüències i la guerra civil i la posterior repressió franquista va ser viscuda intensament a la ciutat. I són moltes les entitats i persones que des de fa temps aquí a Terrassa treballen per la recuperació de la memòria històrica. La mostra, que serà itinerant per tots els barris, es complementa amb documentació local sobre les lluites socials durant el franquisme en favor de la democràcia. Alguns dels textos de la mostra, que relaten la terrassa més fosca de la seva història recent, s'han llegit en l'acte d'inauguració. I el que fem és facilitar a la societat uns coneixements que siguin estrictes, que siguin valorables, que siguin veritables, que tinguin realment una funció de comprensió del passat per poder construir un futur millor. L'exposició Passau la lluita per la democràcia a Catalunya 1939-1975 fa un repàs a la lluita antifranquista a través de documents de l'època elaborats per organitzacions i militants antifranquistes. La mostra ha estat organitzada per l'Ajuntament en col·laboració amb el Memorial Democràtic, el Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, l'Arxiu Municipal, l'Arxiu Històric i el Museu de Terrassa. L'adhesió a la declaració del Govern de la Generalitat de Catalunya de proclamar el 15 d'octubre de 2015 Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i les víctimes de la repressió franquista és fruit d'un acord de la Junta de Portaveus del passat mes de setembre. I aquest dijous, al vespre, també s'ha commemorat el 75è aniversari de la mort del que va ser president de la Generalitat, Lluís Companys. Partits i entitats s'han sumat a la crida d'Esquerra Republicana en un acte que s'ha acabat amb l'himne dels segadors. Terrassa commemora el 75è aniversari de la mort del que fou president de la Generalitat, Lluís Companys, en l'acte d'homenatge més nombrós dels últims anys, al peu del monòlit de la plaça que du el seu nom. A l'anual convocatòria d'Esquerra Republicana, aquest any s'hi han sumat la CUP Convergència Democràtica, l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural. En el Parlament s'ha reivindicat la memòria de l'únic president escollit democràticament executat des de la Segona Guerra Mundial. Un fet que encara no s'ha reparat, com tampoc no s'han reparat els judicis sumaríssims franquistes a 839 terrassencs. Malauradament i desgraciadament pel que veiem cada dia, que l'estat espanyol se supera dia a dia, l'estat espanyol de fa 75 anys i l'estat espanyol de l'any 2015, en aquest sentit no difereix gaire pel que fa a processos polítics. Això és una vergonya que no passaria cap control democràtic homologable a Europa i a qualsevol país d'arrel democràtica. Després de recordar la detenció i execució de Lluís Companys per part de l'Exèrcit espanyol un 15 d'octubre de fa 75 anys, també s'han llegit les darreres paraules del president i un emotiu poema del seu conseller de cultura Ventura Gasol. L'acte s'ha acabat amb l'himne dels segadors i amb crits d'independència. Avui és el Dia Europeu de la Conscienciació sobre l'aturada cardíaca. Per aquest motiu s'ha instal·lat davant l'Ajuntament una parada informativa. A Terrassa hi ha actualment 42 desfibriladors instal·lats en l'interior d'edificis i equipaments municipals. Cada any, el 16 d'octubre, es celebra el Dia Europeu de Conscienciació sobre l'aturada cardíaca. L'Ajuntament, el Consorci Sanitari de Terrassa i Creu Roja col·laboren en el projecte Terrassa Ciutat Cardioprotegida i per això han instal·lat una carpa al Raval de Montserrat per conscienciar la població. A Terrassa hi ha 42 desfibriladors instal·lats en l'interior d'edificis i equipaments municipals. Al web de l'Ajuntament s'hi pot trobar el llistat. Per aprendre a fer servir aquests aparells, una professional sanitària ha fet demostracions explicatives a tothom qui ho volia aprovar. No s'ha de tenir por ni, ni recança a l'hora de, de posar-se a fer la intervenció. Vol dir que no, que no hi ha cap responsabilitat, és molt difícil fer mal a ningú i, i, i per contra és molt important el més aviat possible iniciar la intervenció perquè hi hagi possibilitats de recuperar la vida d'aquella persona que d'altra manera al deixar de funcionar-li correctament el cor, quedaria ja mort. El desfibrilador és automàtic, és un desfibrilador extern automàtic. Si aconseguim que la gent tingui coneixement de que ha de mantenir la calma, que són instruccions molt senzilles i és capaç de seguir els passos que ja diu el desfibrilador, la complexitat és mínima. Sempre en aquests casos el primer que has de treure és el nerviosisme, de ser un primer actuant i de sotmetre't a aquesta pressió. Però si podem anar fent aquestes tasques de sensibilització i de formació, aconseguirem que la gent venci la primera resistència, que és no tenir por a l'hora de posar-se a fer maniobres. La importància, sobretot, és fer la formació adequada perquè tant els treballadors municipals com la ciutadania sàpiguen utilitzar aquest aparell, que amb una mínima formació és molt fàcil i salva moltes vides. Es va fer una primera formació amb 360 treballadors i treballadores municipals i ara estem a la fase d'obrir aquesta formació a la ciutadania. La idea és fer una formació als, a les escoles Bressol, als treballadors i treballadores de Garbia i a partir d'aquí doncs, fer diverses xerrades eh, obertes per tal de que tots els ciutadans i ciutadanes puguin conèixer aquest funcionament. Davant d'un cas d'aturada cardiorrespiratòria, el primer que s'ha de fer és demanar ajuda i trucar al servei d'emergències 112. En cas de tenir un desfibrilador a prop, el podem fer servir. Si no en tenim cap i mentre no arribi la policia o l'ambulància, hem de fer compressions toràciques a ritme de 100 a 120 vegades per minut. A mitjans de novembre es farà una sessió introductoria al funcionament d'un desfibrilador al Centre Cívic President Macià. I dilluns se celebrarà el Dia Mundial del Càncer de Mama, on Colliga ha organitzat diverses activitats avui per conscienciar la població de la importància del diagnòstic precoç d'aquest càncer per guanyar la lluita contra la malaltia. A Catalunya es diagnostiquen cada any 67 casos per cada 100.000 dones. D'aquestes 67, 10 no superaran la malaltia. El 19 d'octubre és el Dia Mundial del Càncer de Mama. Amb motiu d'aquesta celebració, un colliga ha organitzat aquest divendres diverses activitats per conscienciar la població sobre aquesta malaltia. Tant el Mercat del Triomf com el de la Independència han acollit taules informatives per recaptar diners i informar la ciutadania sobre la fundació i la seva tasca amb les persones operades. Mèdicament nosaltres no som ningú per posar-nos en les qüestions mèdiques, però sí que quan operen una dona ens avisen el servei de Muntua de Terrassa o d'Hospital de Terrassa, parlant de Terrassa, com de l'Hospital General de Catalunya, etc. I anem a visitar les dones operades. Se senten recolzades al veure que hi ha una altra persona que ha passat per el mateix, que fa equis anys que hi ha passat, i això els dona molta confortabilitat de pensar que podran recórrer algun lloc, que les escoltaran, etc. Dilluns, coincidint amb el Dia Mundial del Càncer de Mama, la seu d'on Colliga Terrassa acollirà una conferència sobre com actuar envers la família amb un càncer de mama. La xerrada anirà a càrrec dels doctors Israel Barco i Mercè Piqueres. La commemoració d'aquesta jornada vol conscienciar la població de la importància del diagnòstic precoç del càncer de mama per guanyar la lluita contra aquesta malaltia. Tanquem aquest bloc informatiu dedicat a temes de salut amb la grip i és que el proper dilluns començarà la campanya de vacunació contra la grip a tot Catalunya. A Terrassa, el Consorci Sanitari ja ha començat a vacunar pacients als seus domicilis, però dilluns podran començar a fer-ho els pacients apuntats als CAPS i a Mútua. Serà una campanya intensa que durarà fins al 30 d'octubre. A partir de novembre es farà a les consultes. La campanya serà molt similar a la de l'any passat i preveu subministrar uns 18 unes 18.000 dosis. Com sempre, l'objectiu de la campanya és protegir de la grip els principals grups de risc: dones embarassades, persones més grans de 60 anys i pacients amb patologies cròniques, a més de treballadors sanitaris, personal d'institucions i persones ingressades a residències geriàtriques i centres sanitaris. L'any passat a Terrassa es va vacunar entre un 60 i un 70% d'aquest grup vulnerable. A principis d'aquest 2015, la grip es va convertir en epidèmia i el 22 de gener l'Agència de Salut Pública va comunicar l'any nivell de contagi després d'arribar als 109 casos per cada 100.000 habitants. L'empresa navarressa de valor ha inaugurat un centre d'investigació i recerca a l'edifici Gaia del campus de l'UPC de Terrassa. La companyia ha desenvolupat una tecnologia que diagnostica dèficits visuals. La inauguració ha comptat amb la presència dels vicepresidents de Navarra i Catalunya. La meitat de la població té problemes de visió i per un 10% aquests problemes els suposa alguna limitació a la vida diària. Moltes vegades aquests problemes de visió no són detectats en les visites rutinàries, però les conseqüències reals hi són. L'empresa navarresa de valor ha desenvolupat una innovadora tecnologia que permet diagnosticar qualsevol dèficit visual i proposar teràpies correctives mitjançant videojocs en tres dimensions. Aquesta empresa emergent, amb només cinc anys de vida, ha inaugurat aquest divendres a l'edifici Gaia de la UPC un centre d'investigació i recerca basat en l'ús de videojocs. La inauguració l'han presidit els vicepresidents de Navarra i Catalunya, Manu Ayerdi i Neus Monter, acompanyats de l'alcalde Jordi Ballart i el rector de l'OPC. Amb els aparells de da valor es mesuren fins a 75 paràmetres de manera objectiva i automatitzada. La persona que es visita ha d'interactuar amb la pantalla i la màquina sola l'avalua només amb el moviment dels ulls. Problemes que podem no detectar en la nostra vida diària ens poden impedir ser les persones que podríem ser. Potser som... Malos lectores porque tenemos un problema de la función visual. Quizá nos diagnostican con un síndrome de falta de atención solo porque no vemos bien y por eso perdemos la atención. Quizá no sacamos aquella oposición porque quizá nuestra capacidad de lectura es insuficiente y no nos hace competitivos. Como universidad somos capaces de aportar a la sociedad, de devolver a la sociedad resultados de investigación que pueden dar lugar no en un plazo de mucho tiempo sino en un plazo razonable de tiempo a la creación de empresas que a su vez dan lugar a puestos de trabajo y que también dan lugar a mejora de la situación sanitaria de la población para que todo ello sea un éxito todos los agentes implicados equipo, equipo promotor plantilla de da valor centros tecnológicos universidades proveedores administraciones Inversores privados actuales y futuros, tenemos que seguir empujando. No es fácil encontrar un proyecto con el potencial de este. Reconocer y agradecer la apuesta estratégica del Gobierno de Navarra, su inversión en lo que es un centro de investigación que tendrá diferentes vertientes. Y se ha explicado muy bien desde la perspectiva de diagnóstico, pero también de soluciones concretas. Y creo que ello pone también de relieve cuán. És important que este desenvolupament econòmic vagi i esté al servei del benestar. Aquest servei de diagnosi i teràpia visual a través de videojocs té un cost de 25 euros. De moment, només es presta al nou centre de recerca de valor de l'edifici Gaia. L'empresa navarresa buscarà ara òptiques que vulguin invertir en la maquinària i poder fer el servei des de la pròpia botiga. La Universitat a distància, la UNED del Vapor Universitari, ha inaugurat aquest dijous el curs acadèmic 2015-2016 amb una conferència sobre la psicoteràpia. La psicòloga Júlia Pasqual ha estat l'encarregada de fer la inaugural d'aquest curs. Pasqual és especialista en teràpia breu i estratègica. La seva intervenció ha girat al voltant de les persones de la por. La psicòloga ha parlat, entre d'altres coses, de la teràpia breu estratègica, la qual està orientada cap a la intervenció terapèutica que permeti la ràpida solució dels problemes que presenten els pacients. Amb aquesta tècnica es demostra que encara que els problemes humans puguin ser extremadament persistents, complicats i dolorosos, no requereixen necessàriament solucions complicades i perllongades en el temps. I aquest divendres ha entrat en servei un nou grup semafòric a la carretera de Matadepera. Està ubicat a la cruïlla d'aquesta via amb els carrers del doctor Calzina i del pintor Vancells, entre els barris de Poblenou, Zona Esportiva, Sant Pere Nord i Cantusell. La instal·lació de la nova senyalització és fruit de la propera obertura d'un supermercat de la cadena Aldi en aquest punt. Es preveu que la nova activitat comercial generi un augment significatiu en el trànsit de vianants a través de la carretera. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Terrassa i l'empresa han acordat la semaforització de la Cruïlla, el cost de la qual també ha assumit Aldi. hem de repassar ara l'actualitat esportiva i avui ho fem començant amb el Club Natació Terrassa. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. I una de les candidatures que es presentaran en aquestes properes eleccions, sí, no? Sí, recordem que és tot just d'aquí un mes comença el període electoral per la presidència o per les eh, eleccions sí, del Club Natació Terrassa i com diem avui s'ha presentat una de les precandidatures. Bona nit. Fa uns dies com dèiem, informàvem dels noms dels tres candidats a aquesta presidència al Club Neta i Terrassa i avui doncs els presentem, els avancem i aprofundim en una de les precandidatures. És la encapçalada per Jordi Martín. Un total de 13 persones integren el seu equip de treball amb l'objectiu de revitalitzar social i esportivament l'entitat. Són les 13 persones que, segons diuen, volen acabar amb l'etapa grisa en la qual s'ha instaurat el Club Natació Terrassa amb l'objectiu de tornar a impulsar i revitalitzar l'entitat esportiva amb la major massa social de la ciutat. La precandidatura presidida per Jordi Martín ha presentat aquest divendres les seves línies de treball quan tot just queda un mes perquè s'engegui el període electoral. Després de 35 anys sense que el soci hagi anat a votar, l'aspirant a la presidència parla d'encetar una nova etapa. Volem doncs, eh, donar una sortida a aquesta última etapa de grisos que acompanyen a la gestió del Club Natació Terrassa, el seu àmbit social, el seu àmbit eh, laboral. O sigui, la gent la gent realment, doncs, bueno, ens demana, ens demana que fem coses i ens demana que fem un pas endavant i ens demana que tornem a generar il·lusió i tornem a posar el Club Natació Terrassa doncs com un referent a la ciutat i un referent a Catalunya de de la pràctica esportiva sobretot. Sota el lema el club que volem 6 línies estratègiques i més de 60 objectius centren el programa. En matèria econòmica es pretén acabar amb els números vermells i el model empresarial dels últims anys i buscar l'equilibri pressupostari. Un altre dels seus esforços passa per invertir en la parcel·la esportiva. La nedadora Cristina Rey, olímpica a Barcelona 92, seria la vicepresidenta primera i màxima responsable d'aquesta àrea. Reconec que el camí per insertar-te en una feina no és fàcil quan deixes de practicar l'esport del nivell volem crear un projecte per ocupació amb l'intenció que faciliti l'inserció dels esportistes del nivell del club en el mercat laboral. Vale, tenim clar que la natació, el waterpolo i les altres seccions esportives són la via de desenvolupament del club en els àmbits esportius, social i econòmic. L'objectiu d'aquesta candidatura és aconseguir el màxim rendiment dels nostres esportistes i posarem tots els nostres esforços i mitjans necessaris perquè aquests puguin assolir les seves fites. Docents, empresaris, enginyers i economistes, arrelats al club i procedents de diferents seccions com la natació, el waterpolo, el bàsquet, el judo, el patinatge o el triatló, integren l'equip de treball d'aquesta precandidatura. Alguns dels socis més antics i figures il·lustres de l'entitat, com Toni Codina, han donat el seu suport. El programa es pot consultar al seu web oficial. Parlem de competicions esportives. El Terrassa buscarà diumenge a Escó canviar la dinàmica negativa dels últims dos partits. No tindrà fàcil contra un aspirant de nou a l'ascens de categoria. Es vol passar pàgina ràpidament a la golejada que els de David Pirri van encaixar contra el Cerdanyola i recuperar la bona línia de joc, però sobretot de resultats. Cerdanyola ha provocat que aquesta no hagi estat una setmana fàcil per jugadors i cos tècnic del Terrassa Futbol Club. La plantilla ha fet autocrítica, ja que es va donar la pitjor imatge des que va arrencar la Lliga i aquest diumenge té una autèntica revàlida al Camp de l'Escó, un equip cridat a lluitar un any més per l'ascens a la segona divisió B. David Pirri s'ha dedicat aquests dies a analitzar el joc del seu equip i a corregir els errors dels últims partits, sobretot en la parcel·la defensiva. Els egarencs són conjuntament amb el penúltim classificat, el Morell, la pitjor defensa de la competició amb 16 gols encaixats. L'entrenador del Terrassa és conscient que un triomf escò passa per millorar en aquest aspecte. Bueno, está claro que tenemos que mejorar cuando eres el el equipo más goleado, que tienes que mejorar esos números, pero yo creo que debemos de mejorar en muchísimas facetas y por supuesto no no solo porque la línea defensiva ha encajado muchos goles, culpa de ella, no, no, yo creo que es culpa de, del bloque hasta hasta del portero es culpa, o sea que por lo tanto yo creo que hay que trabajar en conjunto, no individualizar los errores ni, ni los fallos, pero que es solamente un resultado, esto tampoco vamos a hacer una montaña de esto, o sea que el que la quiera hacer que la haga, nosotros no la vamos a hacer. L'Escó ocupa actualment la cinquena posició amb 13 punts, 3 més que el Terrassa, que és 13. Els de Miguel Rubio han encaixat ja 3 derrotes, però ve de sumar un punt molt important al camp del Granollers, l'equip revelació de la Lliga. És un equip Muy complicado, de lo mejor de la categoría. Un equipo que siempre está arriba, es un equipo que nos dobla por lo menos en presupuesto no... y tiene buenos jugadores. Es un equipo que va a estar ahí arriba, que va a luchar y, y nosotros vamos a, a encontrar buenas sensaciones y hacer lo que venimos haciendo siempre y en todos los campos. No vamos a cambiar ahora mismo ni no nos vamos a volver locos. Vamos a hacer y vamos a ser nosotros. Para visitar a de la Ribera Ebre, David Pirri de David Pirrit las Baixas, Manu Jiménez, Adri Jimeno y Josep Casasayas. El defensa Uri Serra és dubte. Cristian López Carballo serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. La selecció espanyola masculina d'Uquí es tornarà a concentrar a Terrassa a partir del 26 d'octubre per seguir preparant el seu camí cap als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Fred Soller ha donat a conèixer una llista de 20 jugadors per a aquesta propera concentració, la meitat dels quals són negarencs, quatre menys però que la darrera convocatòria, que en van ser 14, són Roc Oliva, Jordi Carrera, Marc Sallés i Albert Beltrán, de l'Atlètic, Quico Cortés i Pepe Romeo, del Club Egarra, David Alegre i Xavi Llonar, del Polo, Sergi Enrique, del Royal Daring Belga i Pau Quemada, també del Lluvem, de Bèlgica. La concentració s'allargarà fins al 30 d'octubre i inclou un partit amistós contra Bèlgica el dijous 29 a les instal·lacions del Club Egarra. El regidor d'esports, Dani Nar, ha passat aquest dijous al vespre pel programa Àrea de Joc de la Ràdio Municipal de Terrassa. El fins fa poc entrenador de waterpolo del club Natació Terrassa ha analitzat els seus primers mesos al front de la regidoria. Ha assenyalat que s'està reunint amb clubs de diferents modalitats per conèixer les seves inquietuds al mateix temps que està analitzant l'equipament esportiu de la ciutat. N'ha arredit que s'està confeccionant el pla de mandat per veure els recursos dels que disposarà el seu departament, uns recursos que, en paraules del responsable d'Esports de l'Ajuntament, no canviaran significativament respecte als del passat exercici. Tot i això, NAR diu que s'actuarà per dotar de més serveis les infraestructures esportives de la ciutat i per millorar aquelles que presenten un bon risc per al ciutadà. Senyor regidor, bona tarda. Aprofitar per anar parlant amb la gent, anar coneixent la ciutat, anar coneixent els equipaments, les, les activitats que es fan. És a dir, que a poc a poc anem veient també les tensions que hi han, les relacions que hi han, els, els elements de col·laboració que es poden establir per anar endavant. És a dir, hi ha molta feina que encara he d'assimilar. Estan fent un diagnòstic de les, de les instal·lacions, quines són les seves mancances. L'estadi olímpic és una instal·lació que necessita una, una intervenció important, però també tenim altres equipaments a la ciutat que també les necessiten, aquestes intervencions. Per això dic que hi farem un esforç d'inversió ja que no es veurà. Arribar... A hores d'ara estem treballant en un pressupost. Evidentment, hi han eh, emergències, hi han prioritats i, i aquestes de seguretat són les primeres que s'han d'atendre. Però no, hi ha, no, no, es preveu que hi hagi un pressupost més important que el que teníem fins ara. Entenem que hi haurà un, pressupost que es mantindrà en les mateixes xifres que hem tingut fins ara. No? Té molt camí per treballar a i ara al llarg d'aquests propers sí, anys, sí. té molta feina que va aterrar i necessita fer una anàlisi de, de tots els clubs i totes les disciplines esportives del qual li desitgem que, que li vagi tot molt bé. Dilluns fem un repàs exhaustiu de tot el que ha anat el cap de setmana. Molt bé, i ens explicaràs com ha anat. Molt bé. Gràcies, Joan. Adéu. Bona nit i bon cap de setmana. Igualment. 15 grups emergents del Vallès formen el cartell del festival TAM. Entre les bandes triades per músics i periodistes de la ciutat hi ha una gran varietat d'estils musicals i trajectòries. El Parc de Sant Jordi acollirà el dia 24 aquesta marató de 6 hores de música i activitats formatives. El jurat del Festival de Músics Emergents TAM ha triat ja els 15 grups que participaran en l'edició 2015 un cartell variat de joves músics ballesans, que el dissabte 24 d'octubre ompliran de música al Parc de Sant Jordi durant 6 hores. Entre les bandes participants, triades per músics i periodistes de la ciutat, hi ha una gran varietat d'estils musicals i trajectòries. De l'electrònica en solitari de Vanessa a París fins al metal poderós d'Isanta, del hip-hop i ritmes black de Another Way, el folk estrambòtic de les dents afilades, la veu dolça de Lou Royce, o l'obscuritat de Tràgecs. Coto, La delirium van, L'hòstia del segle, Erratico, The Fox 196, Descantilleos, Mimetic Theory, Esfera de Ra i Inverso, completen el cartell. En total, 15 bandes de diversos municipis del Vallès Occidental i una mitjana d'edat que no sobrepassa els 25 anys. El Festival TAM, organitzat pel Servei de Joventut i Lleure de l'Ajuntament de Terrassa, la Casa de la Música de Terrassa i l'Associació Cultural Indirecta, vol ser una eina de promoció dels grups joves de la comarca, però també de formació i intercanvi. És per això que inclou sessions formatives a càrrec de professionals del sector i un espai meeting, és a dir, un punt de trobada entre músics i artistes d'altres àmbits, com fotògrafs, videoartistes, dissenyadors, entre altres, per afavorir els contactes i que sorgeixin projectes de col·laboració. D'entre els projectes que es desenvolupin, se n'escollirà un que rebrà una beca de 800 euros per a la seva producció. La marató de concerts del Festival TAM 2015 es farà al Parc Sant Jordi de 6 de la tarda a mitjanit. Ja ha començat el cicle d'activitats en memòria de l'escriptora i museòloga Roser López. Per recordar la seva figura s'han organitzat 5 dijous amb la Roser. Es podrà veure una mostra dels seus treballs plàstics i visuals i es llegiran els seus poemes i narracions. Sí un cicle d'activitats dedicat a la memòria de Roser López, escriptora, poeta i artista plàstica, entre altres coses, que va morir l'estiu de 2014 als 41 anys després d'una llarga malaltia. López era també museòloga, impulsora del laboratori creatiu d'Amics de les Arts i conservadora del Centre de Documentació i Museu Tèxtil. Per això, aquestes dues entitats són les promotores del cicle, que porta per nom 5 dijous amb la Roser. Per començar-lo, s'ha instal·lat a la biblioteca del museu l'espai poètic Roser López, on es pot veure una mostra dels seus pensaments i escrits. En properes sessions es mostrarà la seva obra plàstica i visual, es podrà així en grup i es llegiran els seus poemes i narracions. Finalment, es vol editar un llibre d'unes 200 pàgines amb una selecció dels seus treballs visuals i els seus textos que és molt heterogènic, ja des de grafisme, fotomuntatge... Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació. Durant el cap de setmana la podeu consultar al terrassadigital.cat i també, també la podeu seguir a través de les xarxes socials. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un bon cap de setmana. Ens tornem a veure dilluns. Bona nit.